Doncs sí, cinquena pròrroga, Joan Baldoví, de Compromís. Bon dia i bona hora. Vostès què votaran? A hores d'ara no ho sabem. A hores d'ara, sincerament, no ho sabem. A hores d'ara, el que sí que podem afirmar categòricament és que el govern no compta amb el vot de Compromís afirmatiu. Això, per descomptat. Estem negociant. Ahir vam començar a negociar més intensament i esperem que al llarg del dia d'avui es produïsquen acostaments. Nosaltres sempre hem dit que la porta del diàleg és l'última que s'ha de tancar i, per tant, la mantenim oberta perquè demanem una cosa que els valencians tenim una paraula molt ajustada. És una cosa de trellat, de sentit comú, justa. I el que estem demanant, en definitiva, és tindre els mateixos recursos que té la mitjana per a poder combatre aquesta epidèmia i les seues conseqüències amb les mateixes armes que tots. Clar, perquè parlàvem aquest matí amb Pere Aragonès, que abans de vicepresident i conseller d'Economia, també és coordinador nacional d'Esquerra Republicana, i posaven les seves condicions. Les de Compromís, exactament quines són? Tenen a veure amb aquest repartiment dels 16.000 milions anunciats? Sí, té a veure. Vull dir, aquesta és una epidèmia fonamentalment urbana i que no afecta a territoris, afecta fonamentalment a persones. Vull dir que és indiferent que el teu territori siga molt gran i poc poblat perquè, en definitiva, les teues despeses han d'atendre a les persones. I, per tant, donant per descomptat que, efectivament, sí que ha d'haver una compensació a aquelles comunitats autònomes que ho heu passat pitjor, per descomptat que sí, nosaltres ho entenem, però ha d'haver també un criteri que sigui el criteri de la població, perquè no només seran les despeses sanitàries. És que ara ja i a partir d'ara hem d'atendre a totes aquelles conseqüències socials i econòmiques que ha provocat aquesta aturada per part del virus. És a dir, tindrem que atendre els nostres autònoms, a la nostra indústria turística, a l'hosteleria. En definitiva, necessitarem recursos per a poder combatre. I algunes comunitats autònomes, com la valenciana, la pitjor finançada de tot l'Estat, acabarem aquesta epidèmia, com diem en pilota valenciana, amb una mà lligada a l'esquena. I, per tant, no podem jugar amb les mateixes armes que juguen la majoria. Vostè també creu, ho dic perquè en aquest sentit el govern valencià ha estat molt batallador, sobretot demanant que en el primer canvi de fase ja s'hagués passat tota la comunitat valenciana a la fase 1. Creu que s'ha tractat amb criteris diferents el País Valencià que el País Basc? Si ens atenem a les xifres, probablement podríem pensar-ho. Mire, jo veig que la nostra conselleria i els nostres experts aconsellen passar tot el territori valencià a fase 1 fa una setmana. I després és el Ministeri el que no deixa passar aproximadament la meitat del territori. Jo no poso en dubte, ni posaré mai en dubte, si hi ha criteris sanitaris. Per a mi la salut està per damunt de qualsevol altra consideració. El que sí que demanem és transparència, és a dir, si la nostra consellera diu que sí i el ministre de Sanitat diu que no, pues explica'm el per què, digue'm els criteris, detallem per què el 50% de, bàsicament, les àrees urbanes més poblades no podien passar la setmana passada. Jo crec que això no s'ha fet i això permet alimentar, en fi, teories i especulacions que, al meu entendre, si hi haguera transparència, no s'haurien d'haver produït. Però, en tot cas, això passa a alimentar, en fi, teories i especulacions que, al meu entendre, si hi haguera transparència, no s'haurien d'haver produït. Però, en tot cas, això passa a fase 1, però no era 1, del País Basc, doncs, d'alguna manera indica que no tot va ser absolutament igual. Li ha faltat transparència al govern espanyol en la gestió d'aquesta pandèmia, senyor Baldoví? Pues indiscutiblement, en alguns casos, jo penso que sí.
Per exemple, avui si anem a allargar a un mes, aquesta claretat i aquesta transparència que podria ajudar. Jo, en el cas de quan els valencians no passarem de fase, jo crec que els ciutadans ho poden entendre tot, però el que no poden entendre és que no se'ns diga clarament les causes de per què no passarem. I en el cas d'ara, de si serà la pròrroga de 30, de 40 o de 35, poden entendre tot. Però el que no poden entendre és que no se'ns diga clarament les causes de per què no passarem. I en el cas d'ara, de si serà la pròrroga de 30, de 40 o de 35, jo crec que a un dia encara de la votació, o un dia només de la votació, volia dir, que encara no sabíem ben bé si se vol anar a un mes, a 30, 40 dies o a 25, crec que falta que el govern tingui aquesta transparència en benefici, insistís, de que tots puguem gestionar millor aquesta situació. Escolti'm, senyor Baldoví, si Compromís finalment acabés votant que no a aquesta cinquena pròrroga, això podria portar problemes, no sé si parlar de crisi o no, digui-m'ho vostè, però podria dificultar les coses en el govern valencià del qual vostès formen part? Jo, em permetrà que li sigui molt categòric, estic absolutament segur que no. Jo crec que els ciutadans valencians han apostat ja dos vegades per aquest govern de progrés i jo crec que no tindríem perdó de Déu si deixarem una oportunitat a la dreta, a una dreta que va estar governant 20 anys el meu país d'una manera absolutament, jo crec que en fi, criticable, si més no, per utilitzar un adjectiu molt amable, jo crec que no tindríem perdó de Déu si deixarem oberta una escletxa per on la dreta podrà... Jo crec que els ciutadans triaren bé, volien un govern de progrés, volien una reedició del govern del Botànic, i una cosa són els problemes que tenim els valencians allà a Madrid i una altra és la gestió del dia a dia així al govern valencià. I, per tant, jo estic segur de que no tindrà cap correlació. Doncs veurem finalment amb què es concreta el vot en aquest cas de Compromís. Gràcies i bon dia, Joan Baldoví. Molt bon dia.